clima indiscutiblement anant cap a un canvi. Sí que ha canviat. A vegades ens fa bastant de mal. A lo millor plovia més dies i no tan intens. I me'n record que jo anava i venia en sa moto, amb un mobilet, i cada dimecres plovia. I avui en dia, a lo millor fa més estona, plora una plogada de setmana. No sé si era el 86 o... Va ser un any de molta fam, no va ploure gens. Que Menorca serà més seca, això és indiscutible. Ens han adaptat a tantes coses que aquesta també ens hi adaptarem. Tenim l'ajup de ses cases i després tenim dos cisternes més. Quan s'estiu, tires tot d'allà i moltes vegades no t'abasta. L'aigua de la pluja m'arriba per el que és, allà on faig les marmelades i tot això, mig any de les vaques, de les gallines i els porcs. I l'altre mig any de les vaques ve aigua de mo, diguem. Totes aquestes coses d'arjups, replegada de teulades i aquestes coses, sempre li han donat molta importància. La campram ara, l'obrador i les cases, aquestes de pluja, bàsicament. En l'estiu li hem de donar un reforç d'espou, perquè, evidentment, en l'estiu pràcticament no plou. Tema de regadiu, principalment, és el rec en goteig. En l'hivern ho regam amb microespersors. Són espersors que fan com una pols d'aigua. En l'estiu és inviable perquè en el mateix temps que cau s'evapora. El rec ha de ser més focalitzat. L'aigua, aquí tenim dos pous. Aquí tenim l'aigua bastant amunt. Però no regam. Regam un tros d'hort i prou. Hombre, si regues és perquè has tirat guano o ets sembrat cosa que vols que produeixi molt. L'idea és anar reduint l'aigua de cada vegada més. Tenim goteig a totes les tanques i l'han reduït quasi bé un 50%. Tenim raça de Menorca, de llavor de xivada i ordi, això. Perquè senzillament, si plou molt, fa. Si plou poc, fa. No hi ha grans canvis de producció. Produeix el que ha de produir i ja està. Un blat foraster produeix moltíssim, però resulta que quan és un any sense pluges o un any sec, pràcticament no produeix. L'autòcton és que, com que està adaptat en aquest clima, fa una producció regular. Aquí hi havia molt poca d'aigua, jo havia començat a canalitzar totes les cases, boers i tot això. Costa de Greda me van ajudar a acabar-ho de canalitzar tot per recollir l'aigua de pluja. Me van ajudar també a posar una placa solar i així és amb una bo de la veurada sempre està plena d'aigua i tot això, que és una cosa que va molt bé, a posar bé les cisternes. Sempre t'ajuden a fer coses. Sempre tenen projectes, que treuen projectes d'ajudes d'una cosa i salta, que si canalitzacions d'aigua, que si placa solar per posar una pica, que sempre treuen coses. Per les notes, arranjar totes les psiquies que recullen aigua de les tanques, fer abeuradors que vegin tots sols, és a dir, plaques solars, totes les taulades de la part del boer i això, perquè anessin ni un safreig. I això és cosa que hem aconseguit gràcies a aquests acords de custòdia. El GOM ens va donar un comptador d'aigua per tal de poder saber les quantitats que anem emprant d'aigua. Estem pendents d'una ajuda per un dipòsit de recollida d'aigües de pluja. Aquesta aigua de pluja, una vegada recollida, pues, l'empraríem per regar tot el que és els cultius de la finca. Ajuden en el sector. Te poses a recuperar canals, a recuperar cisternes, orjuts i tal, i et dones compte que per cap d'any, si és un any d'aigua, replegues molt. Tot el que replegues no ho és de mester. Treure de pou. Se replega i s'omple. La gent d'en dia ja ho deia. Quan n'hi ha, d'omplir la païssa, per quan no n'hi ha, i el cap és el mateix. L'aprofitament de l'aigua és que hauria de ser per tot. Importantíssim.